Terra. Acreció per agregació. Creixement gravitacional de la matèria. Escorça dèrmica cap a Mohorovichi. Embolcalls flotants. Sismologies. Sòlid elàstic. Canvien les formes. Mantells i discontinuïtat de Gutenberg. Estructura interna. Metall en fusió. Escolaments líquids. Engendrament de camps magnètics. Essències de l'emen cap al cor. Subducció. Enfonsament. Punt de fusió. Magma de vida.
Foc, combustió, reacció, d'oxidació, combustió, desprenent, energia, combustió, emissió de calor, combustió, gasos ionitzant-se, combustió, llum provocada, combustió, grau d'ignició, combustió, munió de flama, combustió, energia d'activació, combustió, àtoms exotèrmics, combustió, atac d'ignició, combustió, deflagració de Prometeu.
Aigua. Enllaç d'hidrogen. Glaç sòlid. Evaporació d'ebullició. És substància que regalima. Brolla. Raja. Emana. Goteja. Corre. Flueix. Líquid amniòtic de l'ànima. Estructura cristal·lina. Enllaç d'oxigen. L'origen de l'origen de l'origen de l'origen.